estic fent el grau d'Història de l'Art i Gestió del Patrimoni Artístic perquè el que m'agradaria és poder entendre, valorar i comprendre tot l'art que m'envolta. El que he fet és ara, diguéssim, mirar en un futur, mirar per a un possible màster que em pugui donar sortides, diguéssim, més relacionades amb el que és el meu camp o el que a mi m'interessa més principalment. En el meu cas, diguéssim, he agafat o vull fer un màster, que és en art contemporani i arts visuals. Al nostre dia a dia el que fem és, de moment, entendre cada època, centrar-nos en cada època i poder entendre l'evolució de l'art i més o menys ho estem fent ara. El primer curs que ha sigut més com una introducció i una motivació a seguir estudiant. Si tu creus, després, tot el tema de les sortides i del possible futur, et sortirà si ets bo, si tu creus, i si és així, sempre acabaràs trobant sortida, perquè bé, sempre hi ha llocs per a la gent que s'ho creu i per a la gent que és bona i s'estima el camp.